Jo faré una introducció una mica, a veure si el poso en context i l'apreto una mica a ell i a tots. Ja fa un temps, i m'atreviria a dir que no curt, que vivim en una societat del positivisme. Hem d'estar tots supercontents, hem de ser superfeliços, i a sobre ho hem de demostrar que ho som. Només fa falta que mirem per les xarxes socials, no? Que estiu Instagram, és que no ets ningú si no has anat a Bali. I has fet una foto amb els 10 biquinis diferents, amb els superamics que has fet, i clar, llavors comences a mirar, sí, clar, hashtags són importants, i comences a mirar i dius, i jo què faig a la vida? Bueno, vaig a treballar cada dia, menjo fatal, perquè m'ho acaben de dir que el cafè del matí ja l'he de deixar. Hòstia, la meva mare està fotuda, eh? I és que saps que m'he separat? Fuah, estàs acabada! I t'arriba la frustració total. I dius, bueno, però he de ser positiu, he de ser positiu, he de tirar endavant. I què fas? Comences a buscar i t'apareixen al món de les teràpies. Gestalt, mindfulness, com es diu aquell? El psicoanàlisi, teràpies en grup, ioga, ioga va superbé, t'ho obre tot, t'anirà molt bé. Ves? I et diuen, ves, que ja veuràs. I llavors tu penses, dius, ja, però és que jo ja fa 2 anys que estic anant a teràpia. I no ho acabo de trobar, això. No m'acaba de sortir. I ja no us dic, en el món de l'esport, clar, és el nostre àmbit. Estic entrenant cada dia, em deixo la pell, i arriba la competició i la cago. Me cago, ara com ho entomo, això. Ara com els dic als meus, a l'equip que porto, que, motiveu-vos, eh? No pot ser això d'anar perdent tots els partits, ens hem de motivar. I la motivació és superimportant. I poses la frase mítica al vestuari abans de sortir a jugar. Si tu vols, pots. Claro que sí, guapi. Ja no et dic això si li dius amb un pres. Perquè també és el nostre àmbit, gairebé de tots els que estem aquí. Digue-li un toxicòman que per enèsima vegada ha tingut una recaiguda i torna a entrar a presó i tu estàs allà rebent-lo, ven a deporte, i ell allà així. Que si tu vols, pots. Clar. I digue-li a una interna que li han caigut 6 anys de presó, amb la família, els fills, a 5.000 quilòmetres, has de trobar la motivació aquí dins. Has de buscar, has de ser positiu. Algo en trauràs d'aquí, algo en trauràs d'aquí. I sí, segurament en trauran moltes coses. Però com ho fem, això? Com ho hem de fer? Ens hem de quedar enganxats a provar a teràpies, fins i tot l'esport, eh? L'esport com a teràpia, perquè anem a fer running. No 10 quilòmetres, no. Home, és evident que hem d'anar vestits. I el ioga també, perquè aquest l'he provat també. I has d'anar, que si no, et miren. Sí. A la moto, amb l'esterilla penjant. Que sàpiga tothom que vas a fer ioga i pilates. És important l'estètica. Però bueno, pues seguint una mica amb la línia de tota la jornada, de que vingui algú aquí i ens matxaqui i ens digui, no ho estem fent bé, hem convidat el Josep Darnés. Ell és enginyer de camins, sí, té un màster en digital business i ha estudiat cinema. Ha projectat obra pública, ha dirigit videoclips, ha estat addicte a l'autoajuda, a les teràpies i al creixement personal durant 15 anys, en els quals va assistir a tot tipus de tallers, va perseguir la il·luminació, això m'agrada molt, i va formar-se com a terapeuta i coach, tot i que no exerceix mai de la vida. Ha escrit un llibre que es diu La burbuja terapèutica, en la que explica tota la seva experiència amb casos reals, i ara n'està preparant 2 més, que a veure si ens expliques de què va, però no es considera escriptor. O sigui que, Josep, et deixem tot teu. Hola. Bueno, després del Carlos, que és un superponent, ja l'havia vist una vegada, bueno, jo acabo d'arribar d'un viatge molt lluny i estic amb jet lag, gastroenteritis, o sigui que seré el màxim de positiu que pugui. A mi m'han convidat perquè sóc aquest friqui que vaig estar 15 anys liat, bueno, jo era fent una ayahuasca, ens envoltàvem de fang, aquí amb el meu mestre durant 5 anys, que ara es va morir fa poc, el Claudio Naranjo, no sé si algú el coneix, i arran de tot això, un psicòleg mig en broma em va dir hauries de fer un llibre, i va sortir aquest llibre, i ara per això, doncs, bueno, me van convidar, però
ni em dedico a les teràpies ni res per l'estil. ¿Vale? Quan em van demanar la presentació, jo normalment havia fet alguna xerradeta o entrevistes de ràdio i vaig dir, bueno, prepararé molt de material, dic, perquè m'hora i pico, dic, jo que sé que em donarà temps. Llavors aquests són una mica els temes que tocarem, que de fet els has resumit superbé. ¿Vale? Veuré el timing com va, jo aniré sí, amb un rellotge. Fins a quina hora tinc? Fins a tres quarts, no? Tres quarts de dues, vale. Pues veureu el timing com hi ha i bueno, veieu els temes, si veieu que no arriba algú i algú que li agrada especialment un tema, vale, podem saltar en aquell. No? Un primer tema, el de la història del creixement personal l'he deixat al final. Vale? Un primer tema, el tema del jo, el tema de la positivitat, el tema de l'autoajuda, un petit manual de com forrar-se per ser guru, i soy constructor de sueños, tota aquesta colla dels motivadors. Vale? Vull dir que si vaig pel mig i algú diu jo vull ser motivador, saltem aquell i així s'emporta el manual a casa. Vale? I res, quatre conclusions que... Vale? Bueno, anem amb la història aquesta del jo, que és una mica el quip. No? Per donar les estadístiques de per què estem tan centrats en nosaltres, només aquí unes dades així, la indústria del desenvolupament personal als Estats Units el 2016 són 11 bilions de dòlars, bilions dels d'aquí. No? Per exemple, els 9 oradors motivacionals més importants del món ingressen cada any 200 milions d'euros, hi ha 1.500 apps de mindfulness, el 83% de les persones que publiquen a Facebook són sobre felicitat, hi ha 548, això ja fa un mes, o sigui que ha de ser més ara, 548 milions del post happy, el unhappy és un milió, o sigui 500 vegades més feliços que infeliços, 358 referències de positive thinking a Google, i a Espanya, segons les dades de l'ICBN, que és allò dels llibres, pues, cada any, bueno, això era del 2017, es van publicar 2.690 llibres de desenvolupament personal. Cágate l'orito. Bueno, tot el tema del jo està tot arreu, no? Aquí la gent del World Economic Forum invita el Macías Ricard, l'home més feliç del món, al mig de milionaris parlant de temes econòmics, a la Harvard Business Review dient que la felicitat és bueno, the single greatest competitive, l'avantatge competitiu més important a la moderna economia, ojo a la dada, perquè clar, no sé ben bé en què es basen, i diguem que de manera popular s'ha tornat mainstream parlar sobre un mateix, no? Contínuament a les xarxes socials parlen sobre uns mateixos, i ha fet el Frank Furedi, aniré donant moltes dades, soc molt pesat amb això, el Frank Furedi va estudiar a tots els mitjans de comunicació totes les paraules referides als temes de els temes emocionals, psicològics i tal, i té unes gràfiques on bueno, es pot veure perfectament que s'han disparat exponencialment els últims 30-40 anys, però així és pum. No? Bueno, diguem que la cultura del jo bàsicament és aquesta, és a dir, és com passem del liberalisme al neoliberalisme, que és el que ara impera, no? Neoliberalisme entès en tota la seva magnitud. No? Diguem que el liberalisme en un origen hi era una cultura més de la comunitat, més del nosaltres, on es cultivava unes virtuts, una ètica, una moral, i on sempre el benefici individual, fins i tot els liberalistes com el Franklin als Estats Units, els més radicals, sempre miraven que hi hagués un benefici global. No? Entrem a l'època del neoliberalisme, això ja al segle XX, principis mitjans del segle XX, passem del nosaltres al jo, la virtut passa en segon pla i sempre passem un pla més el tema de l'èxit, una cosa més superficial, i bueno, encarat sobretot el benefici individual. No? Hi ha com una espècie d'aquest concepte de l'autoestima, no? D'estimar-se a si mateix, d'enfocar-se tot en un mateix. No? Aquesta part és la més de dades, després ja és més entretingut. El Philip Rief, el sociòleg, aporta el concepte de l'home psicològic, és a dir, passem en el passat d'un home religiós, en què ja deixa de tenir interès, i la psicologia moderna passa a ser el més important, i l'home entra en un procés d'introspecció, mirar-se a si mateix, mirar-se al malic, no? Allò que ens diuen, te mires mucho a l'ombligo. No? I el doctor Marino Pérez, que és un crac, és espanyol, ell parla del concepte d'hiperreflexibilitat, en el que el jo ja es converteix en la tasca principal de la nostra vida. O sigui, és com... I fins i tot ell parla d'un nou tipus de neurosi, que el fet de mirar-se tant
ja et provoca malestar, no? Això que diuen que si la gent es dedica a coses més altruistes, no? Perquè després et trobes més bé, no? Perquè et deixes de mirar-te tant i estar tan centrat en tu. I entrem en dos fenòmens que fins a fa 4 dies, això que deia el Carlos ara, no? Evolutivament tot és molt nou i no ho estem païnt, que és psicologitzar la vida. És a dir, la psicologia passa a abarcar tots els vosaltres que us digueu a l'esport, doncs també hi ha la psicologia a l'esport, la psicologia en política, tot és psicològic, no? Tot es passa a valorar psicològicament, i els nous gurus morals també són els psicòlegs. Ells una mica ens diuen quines són les coses que hem de fer, com s'han de fer, si estem bé o no estem bé, no? I a part de la psicologització hi ha l'emocionalització de la vida, en què aquesta seria la frase, no? Que els sentiments passen a ser una preocupació nacional, no? Es comencem a exposar els sentiments en públic, si surt un esportista que es retira, el moment que estem esperant és aquell moment que plora, no? Sempre hi ha com una espècie, encara que no sigui del tot veritat, però és una espècie de cosa que busquem, no? I sempre buscant el tema de l'honestitat emocional, això és bàsic, no? O sigui, valorem molt tant les relacions, això antigament no passava tant, les relacions es basaven més en unes morals, i ara l'important és com em fa sentir aquella persona, es parla allò de persones tòxiques, coses d'aquestes, no? Bueno, l'Eva Moskowitz, que és un llibre superxulo, que és d'aquest de Mind Therapy We Trust, ella diu una cosa molt interessant, que diu desenvolupar la consciència en un mateix ja no és un mitjà per un fi, com podia ser els antics savis, els antics filòsofs, sinó que és el fi en si mateix. O sigui, el fet de mirar-nos ja és el nostre esport, no? D'alguna manera, i aquí entrem en teràpies, d'això que comentàvem abans, no? Teràpies, retiros, tal, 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 no? Però diem que tot això és molt nou i ens està, ens tenim un garbuix. El Gregorio Luri, un filòsof que de fet viu per aquí, parla del que és la societat terapèutica, que a més el sistema s'encarrega de dir-te què és estar sa i què és estar malalt, no? Comencem a etiquetar, no? Perquè això és una cosa que ens agrada molt als humans, no? I comencem a impone un modelo comercial de lo sano, que és estar bé, que és estar malament, que és estar deprimit, que no és estar deprimit. Vale? Tot bé? Ah, vale. Sembla que l'ordinador feia... Si vaig molt ràpid m'ho dieu, que jo començo a xerrar. Vale. I llavors... vale. I llavors passem a això que comentàvem, que és la tendència a patologitzar, no? És a dir, com diu l'Eva Illuz, tota cosa que se surti d'un ideal de salut ja està malament, no? Aquest està deprimit, aquest és un bipolar, aquest no sé què, comencem a etiquetar, no? Aquesta tendència a la patologització, això se surt en el DSM claríssim, no? Com de quan va sortir el primer, el 85 sembla que era el tercer, o el segon, el tercer em penso, clar, veiem que no triplica, però quasi, ara ja van per les 300 i pico malalties, no? I a més és un fet cultural, perquè per exemple el 86 de malalties s'elimina l'homosexualitat i abans sí que hi era i bueno, va canviant, no? Però sí que el DSM cada vegada va afegint més malalties, no? D'alguna manera, bueno, aquest ho explica millor, l'Alan Frances, que ell va redactar, va estar l'equip de redactor del 2, el 3 i el 4 de DSMs, el tio ara està totalment en contra, no, dels DSMs, perquè bueno, se li va morir la dona i ell, si al cap de 2 setmanes continuava amb uns sentiments depressius, ja el van categoritzar com a depressiu, el van començar a medicar, no? I clar, el tio va veure que no anaven bé, no? I com diu aquest el José Manuel García Montes, que és el portaveu de la Societat Espanyola de Psicologia, abans el que era estar trist, estar un moment malament, moments que tots tenim, fins i tot al llarg del dia, no? Tens moments bé, malament, ara tot es medicalitza, no? I només cal veure, per exemple, Espanya és el país que proporcionalment a la gent es pren més antidepressius i somnífers del món. De fet, aquesta dada és, no ho llegeixo gaire bé, des de l'any 2000 augmenta un 200% i passem de 26 dosis per cada 1.000 a 79,5, no? És una bestiesa, no? Allò que deia el Carlos abans, no? O sigui, que sembla que la societat anem a millor,
però després les dades són unes altres. Ara tornarem al principi, això és per matxacar una mica aquí tota aquesta part que és terrible. I amb el tema de patologitzar, ja per acabar-ho a rematar, acaba de sortir que l'OMS categoritza ja com a malaltia el fet d'estar cremat, el burnout, que és quan ja l'estrès et supera i has de plegar de la feina i tal. Això és una trampa molt interessant, que això tendim a fer, que és que en lloc de parlar de problemes socials, ja parlem de problemes psicològics. O sigui, tornem a atacar el símptoma quan realment el problema és social. O sigui, la gent no està cremada perquè estigui malament del cap, no, està cremada perquè la seva feina o és una merda, o el seu jefe tal, o les hores, o l'estrès, o la pressió. Per exemple, el 2018 és l'any que hi ha hagut més desahucis a Espanya, els metges amb el tema de la crisi van començar a malaltir, per tant, realment estem parlant de, aquí amb la crisi es dispara un 20% els antidepressius, no és un problema psicològic, és un problema social. Això és la trampa del tema. Aquesta frase del Ramon Nogueras m'encanta, perquè diu això, no? Diu, a mi em ve gent que té ansietat, i diu, no, diu, aquí literalment deia eres un hijoputa, però bueno, ho he tret. Clar, els dic, tu no tens ansietat, tu el que tens és un jefe que és un cabron. I això és important que ho comencem a veure i a dir les coses pel seu nom, perquè si continuem dient, no, és que està deprimit, no sé què, entre que enfonsem la persona i que al final no li don sortida, no, anem al problema, potser cal fer barricades, no?, en lloc de continuar prenent antidepressius, no? No vull revolucionar ningú, per això. Retornant al principi amb la introducció que ens feies, però, curiosament, som feliços. Si no sabem per què, tu vas a Instagram i tot el que siguin hashtags de felicitat, positivitat i tal, és el que més hi ha. I de fet, per exemple, en el CIS té una enquesta que a l'Espanyol es declara amb una mitjana de 7,36 punts sobre 10 de felicitat, que vull dir que, ostres, Déu-n'hi-do, no? Tot i que en el mateix article és en proporció al país que més antidepressius pren del món. O sigui, que aquí hi ha algú que diu... O només han fet l'enquesta en aquests del 7,36 o els altres no... Aquell dia no hi eren, no? Llavors, què passa aquí? O sigui, per què diguem que som feliços? Són dos punts bàsics, és molt més extens, però per fer-ho resumit, és un tema de coacció social. És a dir, si tu dius a la gent que ets infeliç, hòstia, ets com una espècie de fracàs a la vida. I a més, com que és algú dolent, la gent et diu, hòstia, doncs fes alguna cosa. I a més, clar, la mandra. Per estalviar-te tot això, ja directament, per sentir la sensació que ets un fracassat, jo crec que la major part de la gent, diguem, podria respondre que molta gent que és infeliç o que es torna feliç i tal, però com tal de no haver d'aguantar els altres o de no haver de sentir que és un fracassat o de, no?, una mica això, doncs el que fa, o haver de buscar un psicòleg, perquè dirà, hòstia, doncs busca un psicòleg, no, o sigui, soy infeliç, bueno, no passa nada, no?, vull dir, doncs respon que sí, no? I després l'altra, que és molt relacionat amb la primera, és aquesta de l'era del benestar obligado. És una cosa que hi ha un llibre que es diu The Wellness Syndrome, que amb l'esport també ho coneixeu, que és que a més de ser feliç has d'estar en forma, has de tenir benestar, has d'estar, i entres a xarxes socials i clar, la depressió ja és total, no? Perquè veus allà gent que dius, hòstia, i de fet està estudiat, vull dir, o sigui, entrar en xarxes socials, hi ha uns estudis molt... d'una autora que es diu Sherry Tarkel i altres, que després de xarxes socials la gent està més trista, o sigui, això és així, perquè és un tema de comparació, perquè veus que tothom està bé. I aquest tema del benestar obligat, com que no se't permet descansar, perquè estem a l'època del cansanci, llavors, clar, estàs obligat a ser proactiu i a contestar que estàs feliç. Són com una espècie de... Vamos, que som tontos. Vull dir que... I això dona lloc com aquella frase, no? Sigues tan feliç com sembles a Instagram. I això dona lloc a un nou tipus de persona, que és el hapicondriaco, que és una espècie de... Abans hi havia l'hipocondriaco, no? Si tinc malalties, i ara és el... Si soc feliç o no soc feliç, no? I aquest plantejament continu, no? I
ara per acabar ja aquesta primera part, bàsicament us recomano, si algú vol llegir aquests temes, els llibres d'autoajuda no valen res, però aquest és dels pocs que es bo, que és el de Russ Harris, que es diu La trampa de la felicitat, que ell sobretot diu, la trampa que hem caigut, una és pensar que la felicitat és l'estat natural del ser humà, i això és mentida, l'estat natural del ser humà és viure, no és la felicitat, no, és viure, sobreviure, bueno, alguna estona poder, hòstia, estic més alegre, no? També hem arribat a pensar que la felicitat és igual a sentir-se bé, i això també és mentida, perquè si mirem les coses que ens fan feliços, moltes no ens fan sentir bé, i els que sou, jo no sóc pare, però els que ho sou, ho sabeu això, tenir fills, moltes zones no et fa sentir bé, però potser és el que et fa més feliç. Jo pensava, quan vaig fer el llibre, que va ser una tortura, però hòstia, però després et fa sentir bé, no? Aquest és l'altre error, i aquest és el que us deia abans, no? Del que si no és feliç que tens un defecte. O sigui, hem etiquetat la no felicitat amb que tens una tara, no? Com que hi ha algú amb tu que dius, hòstia, aquest tio algú raro amaga, no? Com que és una tara. I clar, i això pues, comporta un pensament compulsiu cap a la felicitat, un comportament compulsiu, no? Vale, positivitat. Ara és una espècie de continuació del següent, no sé si coneixeu aquest senyor, el gran Víctor Coopers, és el meu favorit. Bueno, unes fotos així per veure el que és l'era de la positivitat, no? Els incendis a Califòrnia cremant, aquests senyors jugant a golf, peten les Torres Bessones i aquests fent un brunch, aquestes noies els hi cau el barco però elles aprofiten per fer una foto, i aquest és d'aquí, això és a Barcelona, aquest dia allà per la zona de l'Eixample, tot rebentat, a La Vanguardia va sortir aquesta foto, algú potser l'ha vista, no? I aquests fent el superet, no, allà, super. Perquè ante todo hay que ser positivo, no? Vull dir, encara que de baix s'estiguin rebentant, és igual, no? Vale, molt ràpidament, els orígens de la positivitat, com o no, ve d'Estats Units, tot ve d'allà. Aquest senyor, que és un dels popes de la positivitat del segle XIX, va inventar la famosa frase de si tu quieres, puedes, és d'aquest home. Llavors van sortir el que és el nou pensament, que són els de la famosa ley de atracción, que alguns si heu vist El secreto i aquestes xorrades, pues, són aquests senyors, però això és del segle XIX, sembla tot molt modern i és més vell, i bueno, molts d'ells relacionats a intel·lectuals, relacionats amb la religió, vull dir, gent molt, molt top, i després aquests ja són més coneguts, que ja són d'aquest segle, que són el Napoleon Hill, aquell de Piense y hágase rico, el llibre més venut de la història del món de l'autoajuda, 90 milions de còpies, i el Dale Carnegie, que és aquell de com influenciar i tenir amigos. I vale. Doncs tota aquesta gent va anar imposant tota la cultura de la positivitat dels Estats Units, i a mitjans de segle aquest home la modernitza i treu un fantàstic... Perdó. He tratat el botó equivocat. Treu un fantàstic llibre de que als anys 50, en dos anys, en va vendre 5 milions de còpies, que és El poder del pensamiento positivo. M'agrada fer aquesta veu així. Vale. És curiós perquè tot aquest procés del pensament positiu al final és allò que us comentava abans, que és una evolució del calvinisme. És a dir, el calvinisme era una religió molt matxacona, de culpa, de no sé què, i aquesta gent a través de la positivitat diguem que vol alliberar la gent. No? Tot el tema de l'American Dream també ve d'aquí. Vale. Llavors aquest, l'amigo Norman, va establir que, una cosa que contínuament també a l'esport se sent això, una actitud mental i positiva desea i espera resultats favorables positivos, aquesta llei, cualquier cosa que la mente conciba alcanzar encontrará la manera para conseguirlo. Això són els seus dos mantres principals, no? Més o menys és el resum del llibre. Llavors com que va veure que la cosa funcionava, llavors va començar a treure si tu penses que puedes, puedes, ten un gran dia, el poder de la Bíblia per a una exitosa, no sé quins altres hi ha, por qué los pensadores positivos consiguen grandes resultados, sempre amb el tema de la religió. El tema de la religió veureu que anirà sortint. És molt, molt curiós perquè molts dels pops, els gurús del positivisme, venen de, bueno, estan vinculats a esglésies. Vale? Aquests són el matrimoni Pearl, que van treure el primer Cuerpo-Mente, ja n'hi havia hagut un, però aquest diguem que van treure una revista d'autoajuda que encara es ven als Estats Units, que es van forrar, i llavors de fet ell era el pastor d'aquesta església de Nova York,
i el tema Estats Units dels sermons estan molt vinculats també a la positivitat, és a dir, que és el país de la positivitat, no? Que va ser una actitud positiva, tu aconseguiràs el que vols. ¿Vale? Curiosament, sencera, ell va casar en el Trump amb la seva primera dona, o sigui, la relació de la positivitat amb el poder i el neoliberalisme veurem que es anirà repetint, i de fet aquest és l'obituari en el Los Angeles Times, com ja en els Estats Units li deien el ministro de los millones, i ja en el titular ja deia com ell barreja fe i psicologia, no? Sempre aquesta cosa de la nova religió, no? Aquí amb l'amigo Nixon, bueno, és un amic de les altes esferes, no? Vale. Llavors, una mica reprenent el punt d'abans, diguem que el canvi de paradigma està, és una mica semblant a la felicitat, però en aquest cas, diguem que la vella religió, el calvinisme, realment la felicitat era un pecat, és a dir, hi havia tot el tema més de la culpa, de treballar, lo important era el deure, el que tu havies de fer a la vida, la teva obligació, i llavors el que des del Ralph Waldo Emerson i tota aquesta trup, ells passen a voler alliberar la persona, la nova virtut és el poder, el si quieres puedes, és molt important passar d'un deure, jo he de fer això, a jo puc fer això, no? I això és el que ens ha quedat a dintre, i el nou pecat és la negativitat, és a dir, està prohibit ser negatiu, vale? És com una espècie de fòbia. I bueno, no és casualitat que tinguin aquest cartell que el vaig trobar fa un temps i I want you to stop winning. Winning és queixar-se, no? No vull que et queixis més. Perquè la positivitat, una de les claus de la positivitat és que evita la queixa del treballador. És a dir, la positivitat on s'ha disparat més va ser la crisi de fa uns pocs anys. Perquè a l'haver-hi el downshifting, quan les empreses redueixen treball, què fan? No miren de contractar més gent, no. El que fan és contractar un coach perquè la gent sigui positiva i vagi motivada perquè ha de treballar més. O sigui, no, no? És com una espècie de... És molt maquiavèlic, sí, és molt interessant. Jo quan veig un coach en una empresa sempre dic no vagis a aquella empresa a treballar. Hi ha algun coach a la sala? És que... Els tres manaments de la nova religió, una mica desenvolupats del que deia el Norman, vale? És he de ser optimista, he de tenir una actitud positiva i mai t'has de rendir. Aquestes tres són fantàstiques per a la maquinària neoliberal. Si tu t'apliques aquestes tres, ets el treballador perfecte, perquè no hi haurà queixa i a més com que no et pots rendir, bueno, les hores extres, tot això. No? Vale, i llavors entrem a la psicologia, diguem, que va dur, com veiem, era més, tot això era més una filosofia, era més una autoajuda, diguem-li, i la psicologia als anys 70 comença a canviar i bueno, era més aviat negativa, no? Tot el que era el psicoanàlisi, era més matxacar la persona. I als anys 90 bueno, es decideix començar a estudiar el que és la felicitat. No? Aquest és el Martin Seligman, que es va fer famós perquè va començar a publicar llibres i a estudiar el que era l'optimisme, la positivitat, i com que estava dintre la psicologia, diguem que ostres, això va començar a agradar i l'impacte des dels anys 90 ha sigut bestial. No? Això, no? L'autèntica felicitat, prendre optimisme, de fet aquest és publicat justament a l'any 90. No? Llavors, el Seligman diu frases tan bèsties com que quan es tracta de la nostra salut existeixen quatre coses sota el nostre control. La decisió de no fumar, això el Carlos, llàstima que no hi sigui, un compromís amb l'exercici, la qualitat de la nostra dieta i el nostre nivell d'optimisme. Segons ell és una decisió. I a sobre diu i l'optimisme és almenys tan beneficioso com els demás. No? Llavors aquest impacte de, hòstia, pues he de ser optimista encara que no ho sigui. Vale. Llavors ells són molt, molt tramposos i de seguida passen a posar-li la paraula ciència, perquè la que la gent hi veiem la paraula ciència en els llocs automàticament ens ho prenem en sèrio. No? Si no és jerga tal, però com veiem ciència diem, i ells mateixos diuen que estudien la ciència de la felicitat, perquè fan uns estudis, tal, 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 vale? I comencen a sortir articles com aquests dos, que segons els pensaments que tinguis, si són positius, afecten el seu sistema immunològic.
cosa que ja deien aquells del segle XIX, els del nou pensament o la llei d'atracció, ja deien que els pensaments afectaven a la salut, i és una cosa que encara ara sentim, no? Que la gent, si té un càncer, doncs ha de ser positiu i tot això. Comencen a treure fins i tot unes formuletes com aquesta, que happiness és igual al 7, és a dir, el que portes de sèrie en un 50%, més les circumstàncies en un 10%, i el V seria tot el que és voluntat teva, que és un 40%. Bueno, presenten aquesta fórmula, per tant, clar, diuen, tens un 40% de marge per fer molt sobre la teva felicitat, no? I una altra formuleta fantàstica de Fredrickson és que el teu màxim, no sé com es diu això, flourishment, és com realització o alguna cosa així, no? Realització personal o tal, depèn, és més alt si tens 3 pensaments positius per cada un de negatiu. Que, sí, sí, aquesta fórmula la presenten com que l'han estudiat i tal, no? També presenten, els agrada presentar moltes gràfiques, no? Aquesta que es diu la construcció i l'ampliació de la teoria de les emocions positives de Fredrickson & Cohn, que des d'emocions positives, bueno, vas ampliant i vas construint nous pensaments, nous recursos personals, i això a més torna baix. Bueno, els agrada molt aquest tipus de gràfica, que el fet de presentar-ho així com científicament, aleshores sembla que agrada més, no? I diguem que entrem en el moment, ja queda totalment establert, i aquest és el que tots hem assumit, que el positiu és ser positiu, no? Però no sempre és així. De fet, un dels problemes de la positivitat és que quan ve una debacle com la que hi va haver, tu continuïs siguent positiu. És a dir, els brokers de Wall Street, diversos articles ho expliquen, els hi prohibien ser negatius, no? I tot i la que s'avecinava, doncs ell era igual, no? Era com una espècie de prohibició de la negativitat, que si hagués fet amb més temps, no? Poder dir, hòstia, potser ens la fotrem, no? Poder no hagués passat, no? I aquesta frase del Zapatero, que va ser mítica, no? És una desaceleració transitòria. Vale? Tot el tema de la positivitat, només hem d'entrar a YouTube, tota aquesta búsqueda de fantasia constant, d'èxit, de generació de dopamina, amb tot de gurús de 3 al quarto que suposadament bueno, ja et portaran tota aquesta cosa d'influències positives, no? Curiosament, per exemple, en el món de les startups, les empreses tecnològiques de ràpid creixement, el 90% fracassen. Per tant, potser ser positiu no seria l'ideal. Potser el negatiu et donarà més pistes de que tens un 90% de possibilitats de que te'n vagi el traste el teu projecte empresarial, no? De fet, el Bill Gross va fer un estudi molt, molt gros, mira, aquí, sobre quins eren els factors més importants a l'hora de que amb 200 companyies de quins eren els factors d'èxit més importants, i tot el que és positivitat no surt enlloc. O sigui, mai una actitud positiva, no. Ell era encertar el moment, encertar amb l'equip amb qui te poses, la teva idea, el model de negocis i la inversió que aconsegueixis, punto. No? Vull dir que, i de fet, l'equip aquest de la universitat, bueno, mig d'Hamburg i mig de Nova York, amb un estudi, bueno, una anàlisi molt, molt ampli d'aquest tema, precisament parlen d'això que us comentava, no? Que les fantasies d'èxit et porten al contrari, perquè et relaxes i realment maquilles la realitat d'una cosa que no és, no? I les probabilitats de fracàs són més altes. No? Bueno, m'agrada molt aquest tuit que la positivitat també fa que t'estiguis fent, no? No, és que a mi no, però és que tens mala veu, no cantis, no? Pues aquesta igual, no? Per si que tu sueño m'està martiritzant amb el piano, no? Quan és una mala pianista. No cal ser positiu, no? O sigui, no cal, i ho agrairem. Ho agrairem tots. Tampoc no cal ser negatiu, eh? Això ho vull anar puntualitzant. Vale? I una mica el de la ciència de felicitat, doncs, bueno, han sortit 50.000 estudis que l'han desmuntada totalment, no? Tota la ciència del Seligman. Per exemple, el Seligman
en un dels seus estudis, va fer un estudi que em va dir la sonrisa autèntica d'unes noies d'una universitat de mitjans del segle XX, de la Universitat de Mills, que és una universitat pija, de classe benestant, on deia que les noies que somreien a l'orla, en el futur, han comprovat que són les que han triomfat a la vida. Per tant, la sonrisa autèntica te lleva a l'èxit. Uns altres psicòlegs van anar a uns instituts d'uns barris més humils de Wisconsin i de tots els que somreien no n'hi ha cap que hagi triomfat. No? Vull dir que és curiós que ara ho veus i fa quasi més un xiste, però realment això ha quallat, no? Tot el tema de la positivitat. Per exemple, Seligman diu això, no? Que les persones felices tenen més salut que les amargades. Però clar, això al final és un... Què són? Més sanes perquè són felices o són felices perquè són sanes? No? Perquè molta gent li diu, hòstia, que amargat que està, clar, per això té la salut així. No, segurament està amargat perquè ja tenia la salut fotuda. No? Vull dir, aquesta és l'altra. Bueno, hi ha... Aquí no els he posat, però hi ha, bueno, un munt d'estudis de que el tema de tenir un estat mental positiu no et durà enlloc. De fet, per exemple, hi ha un estudi del 2002 que dones amb una depressió moderada viuen més que dones no deprimides o severament deprimides. És a dir, el punt intermig, no? D'estar mig trist, per dir-ho d'una manera, vius més. No? O per exemple, aquest tema d'afirmar-se coses positivament, la gent amb una autoestima doncs, no gaire elevada doncs, els deprimeix més. No? O per exemple, les persones optimistes moltes vegades responen pitjor en termes immunològics que les pessimistes, segons un estudi del 2001. Però perquè les optimistes també, clar... no són tan hipocondríaques i potser no van tant al metge, no? Per això també viuen menys, no? Segurament. Per exemple, aquesta és. Les persones pessimistes, segons aquest estudi 2013, tendeixen a viure més que les pessimistes. I de fet, la ciència de la felicitat no deixa de ser una tautologia. O sigui, una tautologia és allò que les frases en si la diuen esto pasa por esto. L'esto primer ja conté lo segon. És a dir, les emocions positives anulen les negatives, bueno, clar, te jode, i sentir-se bien hace que uno sienta bienestar, fantàstic, clar, i emociones positives te llevan a emprender acciones positives. Vull dir, és com allò, no? Com que el que estàs dient ja reafirma el segon, però en el fons no t'està solucionant res perquè, perquè som com som. No? O sigui, forçar-se a ser positiu, no sé si ho heu provat, però si no ve de sèrie, hi ha gent que sí, que li ve de sèrie i bueno, és com que no? és positiva, però si no et ve de sèrie no acaba de funcionar i realment els estudis més recents així ho demostren. No? Bueno, i el millor de tot és que al final, el que un altre cop el Marino Pérez i l'Edgar Cabanas, que ha tret un llibre ara que es diu Happy Gracia, que és boníssim, al final és el que diuen, és que la felicitat no es pot estudiar, o sigui, encara ningú s'ha posat d'acord a definir el que és el benestar, perquè el que per un és la felicitat, per l'altre no ho és. No? Bueno, aquí ha és que jo el Seligman no puc amb ell i per això ara l'acabo de matxacar. El Seligman, quasi tota la seva investigació va venir de la fundació John Templeton, que és una fundació d'extrema dreta republicana americana, que li va donar la petita xifra de 6 milions de dòlars, que és una fundació que, per exemple, bueno, fa teràpies per sortir de l'homosexualitat, bestieses d'aquestes, i el Seligman diguem que ho va treure. I encara pitjor, el Seligman és famós per passar-se tota la seva carrera torturant gossos, perquè ell va inventar el concepte de indefensió aprendida, i ell va arribar a la gran conclusió de que si tu tortures una persona i no la pots alliberar d'allà, acaba deprimint-se, i ho va fer amb gossos, per tant, jo no li perdono. Fa poc el Seligman va llegir una frase que va dir: "Cuando nos dedicamos la vida entera persiguiendo emociones positivas, sin embargo, ya no encontramos nada auténtico ni significativo." Sembla que està canviant una mica. Vale, seguimos. Quin taladro, eh? Voleu preguntar coses? O... Sí. Sí. No. Ell, abans de dedicar-se a la positivitat, es va dedicar a altres investigacions. I a les seves investigacions és conegut com el torturador de perros,
perquè ell el que feia és els torturava i fins que els gossos es deprimien i alguns fins i tot es morien, i va inventar aquest concepte que es diu indefensió aprendida, que la CIA actualment l'utilitza per les tortures. És a dir, tots els mètodes que ell va utilitzar, de fet, s'estan utilitzant en, bueno, a Iraq i a aquests llocs. Sí, sí. Sí, és interessant aquest tio. Vale, autoajuda. Hi ha algun lector d'autoajuda aquí? No, que no. Vale. Bueno, un petit resum de lo que és un manual d'autoajuda i es compleix en el 90% dels casos. Diguem que bueno, l'autoajuda el primer que fa és plantejar-te que et miris a veure què va malament i descobrir els bloquejos que tens. Val? Novament es tendeix a patologitzar, però no hi ha cap problema perquè tu tens el poder de canviar-ho. Això és molt important. Ell, la t'ajuda, el que fa és durant 150 pàgines animar-te a canviar i t'anima tota l'estona repetint-te, va, tu ho pots fer, i seguint uns passos molt senzills. I després de la lectura del llibre s'encarrega de dir-te, bueno, ja està, ara ja hauries d'estar bé, i que estrany que continues estant malament, però bueno, això és que poden passar tres coses. La primera és que no has entès el que jo et deia i per tant has de tornar a llegir el llibre, és qüestió de perseverar, tornar a llegir el llibre. La segona és que en el fons no vols canviar, aquesta és molt, molt guai, no? I així que et mereixes quedar-te com estàs. I la tercera és la més condescendent, no és el teu moment, encara no has arribat a aquell estadi d'il·luminació en el que pots canviar, no estàs preparat, o sigui que endavant. Vale, és una mica. La narrativa, l'autoajuda, aquest llibre no el compreu mai de la vida, aquest el poso allà, això encara que quedi gravat més igual. Bàsicament la narrativa de l'autoajuda el que fa és dir-te que novament el teu jo és inadequat, no? Hi ha algun tu que no, que és veritat, la majoria de nosaltres hi ha coses que no quadren, no? És cert, no? I llavors el que fa és dir-te que el jo és inadequat, pateixes perquè vos, per tant ets burro, no? Diguem, bàsicament és la narrativa, diguem, és aquesta, llavors més o menys desenvolupada. Aquella autora que hem vist abans va treure un excel·lent llibre amb la gran Isabel Gemio, i això és una cosa que veiem molt, que tots els famosos, com que tenen una vida espectacular, es dediquen a Teresa Calleja, aquesta noia que no sé qui és, el Jorge Lorenzo, que es va retirar abans d'ahir, es dediquen a dir-te, com que ells han triomfat, ells te diuen, jo com que he triomfat t'explico com triomfar, i és fàcil, no?, amb aquells passos que us he explicat abans. Vale? Diguem que cada any, com us deia, 2.000, 3.000 llibres de desenvolupament personal arriben aquí, la majoria, com no, yanquis. Però bueno, aquí ens hem posat les piles, eh? Ara hi ha molts autors. Vale. Llavors, el secret de l'autoajuda és la simplicitat, sobretot que siguin fàcils. Vale? Per exemple, el coneixeu aquest? Algú el coneix? Vale. Són 100 pàgines, no? Es resumeix en, si eres un gandul, segurament les coses no t'iran bé. Ja està, aquest és el resum del llibre. Sí, però bueno, n'ha venut 20 milions de còpies, l'amic Rovira. Aquest algú el coneix? Els ho resumeixo. Decide lo que te importa en tu vida y hazlo. Ja està. És bàsicament el llibre, és aquest, el resum. Aquest és el de l'amigo Dale Carnegie, que abans us parlaven. Sembla que anava d'un 28 milions de còpies. ¿Cómo ganar amigos e influir en la gente? És, si vols tenir amics, millor que siguis agradable i menys ofensiu, i utilitza molt els noms de les persones. Si veieu algú que contínuament us diu ei, Josep, ei, Josep, s'ha llegit aquest llibre. A l'amic Sant Andreu, tothom el coneix, eh? Sí, vaig fer 2 anys de teràpia amb ell, per això estic aquí. L'amic Rafa, el seu llibre resumeix amb tu problema és que crees que necessites coses, con agua y comida tienes de sobra para ser feliz. Ja està. El poder de la hora, mític, aquests tots l'hem vist a l'FNAC. Si vives en el presente no estaràs preocupado por el futuro ni el pasado, com el teu gos, igual, és el mateix. O sigui, el títol hauria de ser Sé como tu perro. Ja està. El mític Qui ens ha llevado mi queso, tot executiu d'èxit,
Se l'ha llegit aquest, i l'Arte de la guerra, de Sun Tzu. És mejor enfrentar-se a un despido sin quejarse o mover el culo. Ja està. És bàsicament això. El sin quejarse, de nou, molt important no queixar-se. No queixar-se perquè no... Queixar-se no és bo. M'agrada molt aquesta imatge, perquè això és el resum del que és un llibre d'autoajuda. No? És el paquet i el que tu tens és a dintre. Vale? Bàsicament seria això. Però, què passa aquí? El llibre d'autoajuda bàsicament es basa en el principi de parsimònia, que és quan ens enfrontem a una situació que no tenim resposta, tendim a elegir l'explicació més senzilla. Vale? Quan algú no ens cau malament, és que és gilipolles. No anem a aprofundir què li passa, quins problemes té, no, aquella persona va, és un tal. L'autoajuda és el mateix, diguem que intenta simplificar i ven una fórmula. Bueno, l'autoajuda sobretot intenta donar-te, com potser la filosofia antigament, unes conclusions sobre com viure, com de fet aquestes no existeixen, no? I a més per cada persona és un món. Si s'han venut 100.000 llibres d'autoajuda, hi ha 100.000 maneres de veure la vida. No? I bueno, en resum és que el negoci sobretot és vendre esperança, és a dir, que tu amb aquest llibre et trobaràs més bé, i solucions ben senzilles. El pitjor de l'autoajuda, poso aquesta imatge perquè com diu el Sobiran, el filòsof, el pensament positiu i l'autoajuda parteixen d'una peligrosa premissa des de que tu ets l'únic responsable de la teva condició. I aquest és un dels grans problemes de, en general, totes aquestes doctrines, però sobretot el de l'autoajuda, que realment nosaltres estem en un context i quasi tots els problemes són contextuals, no són individuals. Vale? En alguns casos sí, però no és el cas. Vale. Diguem que l'autoajuda va per un costat i la realitat va per altre. Per això, no? És com que no quadra. L'Oliver Burkeman, que té un llibre fantàstic que es diu L'Antídoto, que us el recomano, ell ho va estudiar i parla de la regla dels 18 mesos, que diu que tot lector d'autoajuda al cap de 18 mesos torna a comprar un llibre d'autoajuda. És com una espècie de necessito más. No? I la Jessica Lam Safiro, que és filla d'un famós autor d'autoajuda, mala filla aquesta, ha publicat un llibre molt xulo que es diu Promises Land, on es carrega tota aquesta història, i que diu que el 80% dels lectors d'autoajuda són reincidents. Per tant, no vas saber aplicar bé el mètode aquell del principi. És el que té. En resum, existeixen tres tipus d'autoajuda. La bona, que és, jo tinc un número que és un 10%, psicòlegs, llibres bons i tal. La dolenta, i en cas de dubte, sempre aplicar el punt 2. De fet, és un dels problemes de l'autoajuda és aquest, no? És distingir el gra de la palla. O sigui, hi ha llibres realment molt bons, però quan vas a l'EFNAC, a la secció d'autoajuda, t'ho trobes allà barrejat i pots trobar un llibre d'un psicòleg i tal, hòstia, que està bé, xulo i sèrio, i llavors trobar-te bueno, Paulo Coelho i companyia, no? Vale. Bueno, com anem de temps? Ah, no, vaig bé, no? Vaig superràpid. Vale, perfecte. Com forrar-se com a guru. Aquesta és important. Bueno, poso aquesta frase del Hoover, de la cienciologia, que deia, escribir per un centavo por palabra es ridículo. Si un hombre quiere ganar un millón de dólares, la mejor manera es comenzar su propia religión. Això el guru, el que es vol forrar, ho ha de tenir molt clar. El guru, diguem que bàsicament, els bons, els tops, bàsicament han de vendre tres coses. Vale? Salut i benestar, estats elevats de consciència, mindfulness, meditació, i abundància, aquesta paraula que els agrada tant als coach, abundància en tu vida. I agafaré d'exemple, ens anirem a la Índia del 1946, on hi va néixer una simpàtica personeta que es deia Deepak Chopra. El coneixeu? Algú? Li sona? Deepak Chopra? Sí? No? No? No el coneixeu? Hòstia, és un gurú als Estats Units bestial. El Deepak ho va petar perquè ell, després d'estudiar medicina a la Índia, se'n va anar als anys 70, va tenir als Estats Units, estudia un altre curs de medicina, i en arribar als Estats Units es troba amb que és el moment de l'explosió de
l'American, bueno, American Dream, això ja anava de, ja venia d'abans, però és l'explosió de tot el tema dels hippies, de les teràpies, dels retiros, de les meditacions, i a més el tio entra a formar part, o sigui, a la Índia ja coneix en el que era el seu mestre, el coneix aquest, Maharishi. Estàs puesta, eh? Aquí tenim algú. Bueno, doncs és aquest senyor que es va fer les fotos amb els Beatles i amb els Beach Boys i és l'inventor de la meditació transcendental, que donaria per una altra xerrada. I doncs el Deepak Chopra era un treballador d'ell, no? I va veure que celebrities i tal, hòstia, era una bona història per donar-te a conèixer. I llavors el tio va aplicar els tres preceptes claríssimament, no? El primer que va fer va ser treure un llibre amb una paraula així, New Age, unes paraules New Age superguais, cuerpo sin edad, mente sin cuerpo, mente sin tiempo, i va vendre diversos milions de còpies als Estats Units, i llavors va començar a treure tot el tema de salut, la perfecta salut, el supercerebro, los supergenes, rejuvenezca y viva más tiempo, belleza radical, vencer las adicciones, bueno, té tot un seguit de llibres de salut i benestar. Va muntar el seu Chopra Center, que és un resort de luxe per anar a fer retiros per recuperar la salut, on es medita, es fa ioga i coses molt xules, i es menja aguacate. I llavors inventa... Hòstia, sort que no hi ha el Carlos. I inventa... és el dels primers a incorporar aquesta història, que ara ja ho tenim més d'allò, que és el tema quàntic, en el món de les teràpies, no? I va començar a parlar de que diu frases com la curació quàntica és la curació del mente-cuerpo és d'un nivell quàntic, significa que no se manifesta, és igual, no s'entén res. O sigui, comença a incorporar aquest rotllo New Age, no? que tants autors continuen fent i espanyols ara ho estan fent, com aquest Laín García Calvo i tota aquesta trup, no? Tot el tema de la física quàntica. Vale. Llavors ell també, vinguent de Califòrnia, els estats elevats de consciència eren importants, la gran Oprah Winfrey, doncs comencen a treure tota una sèrie de CDs, àudios, vídeos, DVDs, tots al mòdic preu de $50, i llavors bueno, hi ha tot el mercat aquí d'estats elevats de consciència. I després el tema de l'abundància, amb aquest llibre, que és les 7 leyes espirituales de l'éxito, en el que comença a dir coses semblants a les de la ley de atracción, que toda intención y deseo está la mecánica para su cumplimiento, alineemos nuestras conciencias con las fuerzas que afectan al flujo del dinero en nuestras vidas. Bueno, aquesta és de la 28a edició, i ara en deu dur ja 30. Vale? Llavors ell també té molt clar el tema d'ajuntar-se amb famosos. Això és bàsic, Michael Jackson, Kardashians, Olivia Newton-John, Lady Gaga, això... Això és una cosa bàsica per forrar-se com a gurú, ser amic de gent important. I, per sort, va aparèixer aquest noi d'una universitat, de la Universitat de Waterloo, si no recordo malament, que es diu Gordon Pennycook, que fa un estudi, és seriós, l'estudi no és broma, sobre la recepció i detecció de bullshit pseudoprofundo, ¿vale? En el que bàsicament ell crea un bullshit generator, en el que agafa els tuits del Deepak Chopra amb el hashtag Cosmic Consciousness, i llavors amb tot de gent els hi ofereix un text, si se l'ha inventat ell posant paraules a l'atzar o realment és una frase del Chopra, i realment amb aquest bullshit generator va detectar com que les frases del Chopra i tota aquesta cosa no deia res, no? I llavors veurem les conclusions a les que va arribar. Per exemple, una frase: totes les fronteres i límits són inventades, la realitat és infinita e il·limitada. Diríeu que és del Chopra? O és un joc que us proposo? Molt bé, bravo. Qui ho ha dit? Chopra? Sí? Molt bé. Vale. Atravesar el ser és volverse uno con la consciencia cósmica. La trascendencia es el motor de la esperanza. És del Chopra? Algú? Sí? No? Algú es mulla? No, és meva. És bona, eh? Cada célula de tu cuerpo contiene el repositorio de cada trozo de conocimiento perteneciente a la historia de la vida en la Tierra. Això de qui és? És de Chopra. Molt bé.
Molt bé, molt bé. Ja esteu pillant el... La complejidad cuántica es el potencial invisible para la manifestación de espacio, tiempo, energía, información y materia. Es el, la matriz no manifiesta de toda existencia. Es el ser puro, la conciencia, realidad fundamental. ¿Aquesta aquí és? ¿Aquesta és meva? No, és el Chopra. Aquesta és molt forta. Antes de que tú mismo te apegues a cualquier experiencia, eres consciencia cósmica. ¿Chopra? Chopra, molt bé. Molt bé, molt bé. No us pillo. La pasión es el motor de la sincronicidad. Solo con pasión se llega a la trascendencia de la psique ilimitada. ¿Chopra? O meva. Meva, meva, aquesta és meva. Bueno, el Gordon Pennycook va arribar a la conclusió següent que deia: si eres de los que compartes este tipo de frases, tienes menos habilidades cognitivas y eres más dado a la confusión filosófica, así como más propensión a ideas conspirativas y paranormales. O sigui que, ojo, amb compartir imatges de felicitat a les xarxes socials, perquè vol dir que ets més tonto. Vale? O sigui que... Ell diu menos habilidades cognitivas. Aquí hi ha un vídeo, bueno, és que és una mica llarg, és el vídeo que el, bueno, un científic li discuteix tota la història. No se sent res? But notoriously difficult to grasp. But Deepak Chopra, who once qualified as a doctor, has seized upon quantum jargon and applied it to healing. He claims disease can be caused and cured by a shift in consciousness. If you believe in the rock, you're automatically believing in God. Chopra has managed to become a one-man alternative health industry. He's worth up to $75,000 per lecture, and in this era of self-absorption, he claims Michael Jackson, Madonna, and Hillary Clinton as followers. If you feel genuinely attractive, you'll attract other people to you. The great American physicist Richard Feynman once said, if you think you understand quantum theory, you don't understand quantum theory. Isn't Deepak Chopra just exploiting quantum jargon as plausible-sounding hocus-pocus? Quantum healing is a theory that a shift in consciousness creates a shift in biology. That's it. We try and get into every aspect of a patient's life, their relationships, their hopes, their dreams, and then we combine it with a ritual of deep meditation, massage, and really a lot of spiritual counseling, including the fear of death. We think that many times patients feel healed even though they may die from a disease if they learn to go beyond their personal fear of death. And you can never do that unless you have a patient have a spiritual experience. Where did the quantum theory come into that? Oh, it's just a metaphor, just like an electron or a photon is an indivisible unit of information and energy. A thought is an indivisible unit of consciousness. Oh, so it's a metaphor for a unit. It's nothing to do with quantum theory as in physics. No, I think quantum theory has a lot of things to say about observer effect. There are a school of physicists who believe that quantum leaps, for example, are examples of discontinuity. And creativity in consciousness is also an example of discontinuity. And that healing may be a biological phenomenon that relies on biological creativity. That at very fundamental levels, it may be a discontinuous phenomenon. It's something unpredictable that happens in the proliferation of uncertainty. So it sounds like a sort of poetic use of the word discontinuity. It's actually confusion, isn't it, to bring in quantum theory other than as a metaphor, but it sounds as though you're both doing it as a metaphor and a little tinge of something like what physicists are talking about as well. Well, I think there's controversy. The aficionados in the world of quantum physics have somehow hijacked the word for their own use. Oh, okay. So they've hijacked your word, I quantum. Think what happens is that there are fundamentalists in science. That is absolutely wrong. Science's quest is to try to sort out, to tease out those bits that we don't understand. Science has become so arrogant
in its premise that it has all the answers in a mechanistic approach, that it has, whilst it has gotten rid of lots of things like polio and malaria and tuberculosis in many parts of the world, we are now seeing the emergence of modern epidemics that are a result of some of the things that have come about through science. Senyor Chopra. Vale. Ho anem superbé de temps, ho farem tot. I els motivadors. Un vídeo molt xulo, també. Bolsonaro necessita que està motivat. Bueno, jo anava a tallers motivacionals, o sigui, era així de gilipolles, i en un taller motivacional el coach, és un coach aquí a Barcelona molt conegut, que no diré el nom, Raimon Sansó, em va dir: jo no soy coach, soy constructor de sueños. Jo llavors feia d'enginyer de camins i estava fins als collons, perdó, als de carreteres i tal. I és que jo la feina, enginyer de camins, no sé què, i em va dir: no, no, Josep, diu, em va dir, tu no ets enginyer de camins. I jo: ah, no? I em diu: no. Diu: no, tu eres constructor de viajes extraordinarios. Això és veritat, eh? Jo, bueno, quasi em desmaio. O sigui, no s'ho vaig saber ni... I a més estàvem dinant i se'm va tallar la gana. Bueno, diguem, això és l'anècdota. Bueno, diguem que als 80, a l'època de Wall Street i els yuppies, els ejecutivos i tal, tot i que ja venia de lluny, ja hi havia... És un tapet a tot això, i hi ha l'explosió del del mig, poder el coneixereu, que és el gran Tony Robbins. No sé si ha sigut a Netflix, hi ha un documental molt bo sobre ell. Hi apareixen tots aquests gurus, un altre cop el Chopra, la Louise Hay, aquesta senyora d'aquí, multimilionària, amb Usted puede sanar su vida i tots aquests llibres de les afirmacions, no els llegiu. I aquesta gent planteja una fórmula encara més senzilla i que és molt xorra, no? Que una mica ja la veiem abans, no? Què és aquesta? Que és que el creixement personal, el desenvolupament personal et porta a allò, a l'èxit, als diners, a l'amor, no? Tot això. I llavors et reparteixen flyers com aquest, que jo vaig estudiar una vegada coaching, així tirava els calés jo, i trobaves coses com aquesta, no? Conviértete en la mejor versión de ti mismo, sal de tu zona de confort, con la actitud adecuada, encuentra tu propósito, aléjate de personas tóxicas, aquest m'encanta perquè ells són els tòxics, tu puedes crear tu realidad, aquesta també un altre cop, la ley de atracción per aquí al mig, y si realmente lo deseas, puedes atraer la abundancia y el éxito de tu vida. Bueno, más de lo mismo. Verdad o humo, és igual, cadascú que tria les seves conclusions. Llavors, per parlar una mica d'elles, per exemple, la Convertete en la mejor versión de ti mismo, s'inventen coses, com ara hi ha empreses que tenen el CHO, Chief Happiness Officer, una persona que va per la feina fomentant la felicitat entre els treballadors, però no fa augments de sou, només fomenta la felicitat. Bueno, suposo que més d'un amor assassinat d'aquests Chief Happiness Officer, però bé, cap aquí anem, no? El tema de la convierte en tu mejor versión, com a ser tu mejor yo, tornem a anar al mateix del jo inadequat. És a dir, la cultura del desenvolupament personal sempre s'encarrega de dir-te que com ets tu no està bé. No? És aquesta... que és curiós perquè després intenten dir-te que tinguis autoestima com mentrestant t'estan enfonsant, perquè et diuen que tu no estàs bé però tens que tenir autoestima, i llavors entres en un garbuix que d'allà no en surts, no? I a més això és infinit, no? Perquè el que li interessa als motivadors és que tu no paris d'anar mai a tallers de motivació, sempre et pots acabar motivant més, desenvolupant-te més i sent un jo molt més elevat o, jo què sé, o il·luminat, vale?
el salt de tu zona de confort, aquest el diuen molt, eh? Salt de tu zona de confort. Bàsicament és un resum de lo que seria una cultura darwiniana d'hipercompetència. Per això el neoliberalisme l'utilitza tant, que bàsicament és competència. Has de sortir contínuament d'on estàs còmode, bàsicament per ser explotat més. Val? Com diu la gran vecina Rubia, igual seria més fàcil salir de la zona de confort si lo llamàssemos zona de mierda. Val? Aquest tuit. I el salt de tu zona de confort, si no coneixeu aquest senyor, us recomano els seus llibres. És un filòsof alemano-coreà que es diu Byung-Chul Han i que bàsicament en el seu llibre Sociedad del Cansancio torna a insistir en el tema aquest de què hem passat a la societat del deure a la del poder, on el deure es veu negatiu i el poder és positiu, però el millor que ell exposa en el llibre, i ho explica molt bé, però jo us ho poso en una frase, és que ja no hi ha un explotador, ja no hi ha una persona que et digui t'has de matxacar l'existència fent més, sinó que és la persona que s'autoexplota a si mateixa. No? A mi quan me deien per què vas a aquests tallers? I jo pensava, si no m'ho diu ningú, si és que hi vaig jo perquè vull. No? Som així de, bueno, de burros. No? Altres frases com aquelles que us deia, no? Si la mente lo deseas, puedes atraer l'abundància d'acció en tu vida. Diguem que, tots coneixeu això, suposo, no? La piràmide de Maslow famosa, no? On a baix tindries les necessitats més bàsiques i que el que et dona seguretat a la vida, com és una feina, com és una casa, com són unes certes relacions. El problema dels motivadors, i per això tanta gent es fot castanyes impressionants amb el tema dels motivadors, és que es dediquen a invertir la piràmide. O sigui, ells no es preocupen de que tu tinguis ja una base i tal, li preocupa més que tu siguis a tope de feliç, i a tope de realitzat, i a tope de desenvolupat. No? Llavors, el invertir-se a la piràmide de Maslow és inestable, i de fet jo n'he viscut un parell de prop, hi ha, bueno, quiebra allò, gent que es trenca personalment i econòmicament. No? Aquest vídeo és molt bo. Personalmente yo creo que ya conozco cuál es mi propósito en esta vida, que es lo que más me gusta, lo que más me llena y de hecho me dedico a ello, tengo esa suerte. Pero la verdad es que me han flipado los dos talleres a los que he venido de Sergio Fernández, tanto Vivir sin jefe como Vivir con abundancia. Y especialmente ese segundo os lo recomiendo muchísimo, especialmente si no podéis venir al taller, el libro, Vivir con abundancia. A mí ese libro me ha marcado. Altamente recomendado. Os recomiendo todos en realidad, pero especialmente Vivir con abundancia. Y a este seminario me he venido con Menchu porque ella sí que está un poco en búsqueda de su propósito, ¿no? Es la pregunta de mi vida. Siempre ha sido la fotografía, siempre tal, pero hay algo que la pasión. Eso es lo que necesito yo que se mueva. Espero un poco de herramientas, de preguntas interesantes para encontrar ese propósito y descubrir la marfil, sobre todo. ¿Cómo estamos? ¿Habéis español? ¿Estamos con ganas y con fuerza de aprender? ¡Sí! Desde muy niño me sentía atraído por todo el tema del desarrollo personal, la espiritualidad, todo eso. Esto hoy se cuenta y suena un poco rarillo. Pasa en vuestras familias que es como, no, un curso del Instituto de Pensamiento Positivo y todo, y todo, te han captado, hijo mío, te han captado. ¿Pasa esto? ¿A quién le pasa esto un poquillo así? Claro, los demás no, ¿verdad? Vamos con el primer bloque. El primer bloque se llama No sé a qué dedicarme. Vamos con ella. Vamos a reflexionar y luego hacemos un ejercicio. ¿A qué has venido aquí? Has venido a ser útil a tu familia, a tus seres queridos, a tus amigos, a tus clientes, al planeta Tierra. Las personas que se levantan por la mañana con la idea de ser útiles les parece todo bien. Viven bendecidas, están felices, se les nota la cara. Sé útil a los demás. Sé útil a los demás. Levántate por la mañana y di mi obsesión es ser útil. ¿Cómo podría yo ser más útil a los demás? Hace poco me preguntaba una alumna del máster y me decía, Sergio, ¿qué proyecto escojo? ¿A o B? Digo, espérate, me pongo el cucurucho violeta y la bola y lo vemos en un momento. Digo, mira, yo no te puedo decir. Digo, pero lo que sí que te puedo decir es, ¿cómo vas a ser más útil a la sociedad? Porque a mí me parece una muy buena pregunta. ¿Cómo voy a ser más útil? Yo desde luego que me lo pregunto con frecuencia. Sergio es increíble. Es que contagia de energía y entusiasmo y emoción a todo el mundo. Como que te vas como volviendo un furro al tío y tú, ¿y ahora qué? No, he salido con un seminario con, oh, este es mi propósito y se ha abierto la luz, porque es lo que dice él, esto empieza mañana realmente cuando lo pienso. Pero sí tengo claro por qué no avanzo en ese propósito o cuáles son los impedimentos, en qué estoy fallando, qué es lo que tengo que arreglar para que todo eso se conduzca.
Yo por mi parte, chute de motivación a tope, como siempre, y de verdad, os recomiendo cualquier seminario de Sergio, cualquiera de sus libros, pero especialmente os voy a dejar abajo en el doobly-doo-wah un link con su libro Vivir con Abundancia. No paro de recomendárselo a todo el mundo, a mí me ha ayudado muchísimo en una época muy complicada de mi vida. Sigo releyendo y por hoy todas las partes que subrayé, porque de verdad que ese libro para mí contiene tanta información tan buena que es que de verdad, o sea, debería estar en las estanterías de todo el mundo. Os lo dejo abajo. Y hasta aquí el vídeo y muchísimas gracias por estar ahí y nos vemos. El que fa aquest tipus de gent, si us hi fixeu, si aneu algun dia a una, que per accident us portin algun motivador, sempre fan el que es diu manipulació per empatia, que és mira que mal que estava, que bàsicament vol dir era pobre com tu, i fijaos on estoy ahora, i si fas el que jo et dic i està en el meu llibre, seràs com jo, o sigui, o arribaràs a l'estat, tal, tal, tal. Vale? És el que es diu manipulació per empatia, que m'ho he inventat jo aquest concepte, eh? Però m'agrada. I el Sergio Fernández té un màster que es diu Màster per a Emprendedores, que bueno, bàsicament és tot això que heu vist. El noi aquest pèl roig, que es diu J. Pelirrojo, té diverses denúncies a les xarxes socials, bueno, diverses no, moltes, ha sortit a molts diaris, perquè va començar a vendre un màster per 3.000 euros i bueno, es veu que diverses persones el van comprar i després no hi havia pràcticament continguts. No sé com acaba la història, però bueno, m'agradaria saber com acaba la història la noia, per això. El tot és qüestió d'actitud. Tornem al mestre Coopers, en Coopers està tot. Ell, com a bon deixeble de Seligman, s'ha inventat una fórmula que és l'èxito, sempre la repeteix a les seves xerrades, he anat a una. És igual a habilidades más conocimiento i sempre diu però l'actitud multiplica, sempre està dient multiplica. Bueno, és una fórmula que s'ha inventat, que no, bueno, que jo sàpiga la Mancio Ortega no l'ha aplicada i de moment li ha anat força bé per l'èxito. Però bueno, vale, què passa amb aquests motivadors? O sigui, per què aquests motivadors no s'hi hauria d'anar? Bàsicament perquè és un intrusisme a la psicologia, es posen en terrenys molt peliagudos, on la gent ignorant, com s'ha creu dir-ho, com aquella noia i com molts dels que hi anàvem, bueno, acabes més liat i pots acabar prenent decisions que no siguin gaire correctes. A més, relacionat amb el primer, no hi ha cap tipus de regulació. No? Molts d'ells amb una preparació acadèmica molt baixa, n'hi ha que no, n'hi ha que estan ben preparats. Però com amb l'autoajuda, jo crec que és un tant per cent relativament baix. Reprenent-lo d'abans, hi torna a haver el tema de la imatge, que es projecta l'èxit, però no hi ha gaire res allà sota. No? Aquesta cosa de la inversió de la piràmide de Maslow. És una màquina de produir persones autocentrades. O sigui, això, no sé si teniu gent propera que va aquestes coses, es tornen, jo ho era molt, et tornes molt insuportable, perquè tot el dia un altre cop amb el jo, mirar-te tu i jo i no sé què, i la gent es torna molt, molt cansina. I diguem que molts d'aquests s'autoanomenen coach, tot i que no vull res generalitzar amb el coaching, hi ha coach molt bons, però diguem que el coaching, un dels problemes bàsics que va tenir és que ve del món esportiu i es va voler portar el rendiment esportiu en el rendiment mental, emocional, de desenvolupament personal i no ha acabat de funcionar del tot. A més, el coaching... Perdó, és el d'això... El coaching, cada coach se hace su coaching, su recetario, i llavors això són tot de coachings que podeu trobar aquí a Barcelona, no? Que és que jo m'hago mi coaching, m'hago mi d'allò i bueno, m'invento, hi ha 50.000 tipus de taller, teatre de coaching, coaching d'astrologia, coaching executiu, coaching i yoga, el coaching surt per la televisió, la coach de Sálvame, la senyora del coaching quàntico implica actuar des de lo más profundo. Després hi ha totes les neuros. Quan tu i el coach s'ha agotat, tu quan t'inventes alguna cosa has de posar la paraula neuro davant. Neuroventes, neuroriqueza, neuromarketing, neuro... No? Neuro, el que sigui. Quan feu un taller ja ho sabeu, poseu neuro i ja està. Fins i tot hi ha un que és padre coach, que jo pensava que era algo religiós i no, és per pares. Sí, perquè tu més de pare siguis pare... És real, eh? És real això. Siguis pare i coach del teu fill. O sigui, és una màquina de fabricar idiotes, de veritat. També a les universitats s'han posat a tope cursos d'intel·ligència emocional, más de lo mismo, l'intel·ligència emocional
està totalment superada a dia d'avui, ningú en parla, no? I encara hi ha universitats que fan postgraus d'això i tal. I aquest és el meu favorit. Aquesta foto és real i jo vaig estar aquí davant. És Tauro Coaching, que tu fas coach torejant vaquilles. Me consta que els quatre són votants de Vox. Coaching con Tamara Falcó, ojo, aquest, sí. Sí, clar, és que des d'un milionari sempre tot és més fàcil, no? Està forrada. Vale. Jo el coaching al final li dic que és la postveritat actual del desenvolupament personal, no? És a dir, la seva base és que, o sigui, funciona a base de repetir unes fórmules estereotipades, sobretot, com hem vist en aquests vídeos, apel·lant a emocions, sentiments positius, motivacions, i sempre orientada a aconseguir coses, les metes, aconseguir, però sense un qüestionament i bases fiables. O sigui, tu, si vols fer enfadar un coach, digue-li que t'expliqui per què el que ell explica funciona o que te digui quines bases ho té. Llavors ja el tens enfadat, segur. Bueno, aquest és del meu Instagram, que us recomano seguir. Faig memes d'això i una mica és el coach en redes socials, més el coach en el mundo real, no? És una mica això. Vale, i algunes conclusions. Bueno, res, així és per sobre, perquè ens anem tots més tranquils. Encara em donarà temps de fer la breu història de creixement personal, que és el millor, de fet. Sent feliç no és un defecte ni una tara, de fet és una resposta natural i contextual, i els temps que corren és normal. La insistència en querer ser feliç i positiu quan no lo eres pot augmentar el sofriment, ojo en forçar-se, perquè si et forces, que les paten. I la possibilitat no solo no atrae l'èxito, incluso puede alejarlo en muchos casos, no? Com allò que veiem de... Bueno, al final tot el tema de les hipoteques que s'ha vist, també, no? Jo podré pagar la casa i al final és pensament positiu, no? O sigui, no la podràs pagar, segurament. El motor de la indústria del creixement personal és la insatisfacció, és el que apela al creixement personal. La idea de que desapareixerà amb el proper llibre, coach, taller, és una forma de consumisme, i insistir contínuament en motivar-te pot ser una pèrdua total de temps i sobretot fer-te perdre quin és la vista al verdader problema. Un petit vídeo que m'encanta. No té molt a veure, però ara l'entendreu. Ja veureu. Ai, no comença? L'heu vist? És molt bo. Per mi resumeix moltes coses. Doloroso, algo que decías, pero ¿por qué tengo que vivir con esto? ¿Vale? Me hice todo tipo de pruebas, tomografías, computarizadas, alguna de ellas, otras sin computarizar, radiografías, tal, y me decían, en la rodilla no tienes nada, es psicosomático. Bueno, me hablaron de un osteópata, sabéis que el osteópata es el traumatólogo, trabaja los huesos, el osteópata trabaja huesos y músculos, y el fisioterapeuta trabaja los músculos. Fui a un osteópata que me miró y dice, ¿te duele la rodilla? Dice, no, es que no es de la rodilla. Es que no es de la rodilla. Digo, Dios mío de mi vida, es lo más coherente que he oído en mi vida. Te duele la rodilla, pero no es de la rodilla. Era simplemente, amigos, que tenía un poco el coxis, tenía el psoas, el músculo del psoas. Entonces me lo desencajó. Y se me pasó el sufrimiento de un puto año sufriendo. Es psicosomático. Tu puta madre es psicosomático. Es... Bueno, és una mica pels que ens agraden les teràpies. Recomendacions de lectura, El antídoto, Sociedad del cansancio, Los connections, que encara no està en castellà, i La trampa de la felicitat, si algú té ganes d'amargar-se a la tardor. I dona temps de fer la breu història? Sí. Sí? Va, doncs ho faré rapidet. Alguns ja, personatges ja han sortit, però bueno, farem, va, ja que dona temps. No sé si recordeu aquesta noia, la que va tirar el clor hídric, el cloro, no? I se ha liado parda. Pues, el creixement personal és bàsicament això. Segle V antes de Cristo. Buda, el primer guru, inventa una cosa que ara està super de moda, que es diu mindfulness. Però bueno, Buda ja fa 2.500 anys ho va inventar. Llavors, passem als fantàstics grecs. Algú domina el grec? No? Hòstia, que malament que ha sonat això.
Allà és la famosa frase, l'oracle de Delfos, de conoce't a ti mismo, que tota la vida hem pensat que significava de mirar-se a si mateix. No? I és el famós invent de l'autoconeixement, no? Aquesta disciplina meravellosa. Quan l'oracle de Delfos es anaven a conèixer d'una manera molt curiosa. Hi havia una senyora que es deia Pítia, que es posava a sobre d'un lloc on emanaven uns gasos al·lucinògens i ella entrava en estats catàrtics i a partir d'allà deia el futur a la gent. O sigui que aquí bàsicament es drogaven. O sigui, no, l'autoconocimiento no és ben bé allò de mirar-se, sinó que bàsicament era drogar-se. Vale? És on es van inventar els estats alterats de consciència que a Califòrnia als 70 tant els agradava experimentar. I actualment encara es fa. Vale, llavors aquí al segle II abans de Crist es publica el fantàstic Bhagavad Gita, que és el primer llibre New Age de la història i que ha arribat fins als nostres temps i actualment tenim el gran Paulo Coelho. Al segle I després de Crist s'inventa la religió catòlica i anomenada paleo coaching, on la gent anava a explicar-li els problemes al senyor d'allà dintre la cabina i actualment encara hi ha alguna persona gran que hi va. Vale? I a més, el primer bestseller d'autoajuda mundial també el publiquen ells, que és la Sagrada Bíblia. Al segle I i II després de Crist venen aquests tres senyors, el Sèneca, l'Epicteto i el Marco Aurelio, sempre dic Marco Antonio, Marco Aurelio, amb els seus pensaments, que bàsicament inventen la psicologia cognitivo-conductual. Si agafeu qualsevol llibre de psicologia cognitivo-conductual, veureu que eren els preceptes d'aquests homes. I llavors arribem a una època molt fosca, que és entre Roma i el dia i quan inventen l'impremta, bàsicament per poder imprimir llibres, que és tan fosca que li diuen lo del medio, que és l'edat mitja, i que només surten alguns místics com al segle XIII, Santo Tomàs, Meister Eckhart i alguns altres. Però bueno, és una època que el desenvolupament personal va ser una mica fluixot. Vale? El 1637, algú sap què és aquest? Home, algú per la foto? No? El senyor Descartes publica el seu llibre amb la gran frase «Pienso, luego existo». Llavors aquí comencem a pensar, i és un gran error pensar. Però bé, el 1781 es reuneixen aquests senyors, el de l'esquerra és el Benjamin Franklin, i decideixen que en una constitució hi ha d'haver tots els drets inalienables com la vida i la llibertat i fan la gran cagada que és i la búsqueda de la felicitat. Això és el primer article de la Constitució americana, el podeu buscar. Es parla de búsqueda de felicitat. Ojo. Aquesta s'ha maculat. És el que us deia abans, el Ralph Waldo Emerson, i és el que va inventar aquesta magnífica frase de puedes alcanzar lo que te propongas. Querer es poder. I munta un club, de transcend del club, on es reunien tots intel·lectuals, a crear una nova religió. Aquests són aquells que us deia abans del nuevo pensamiento, que són aquests del poder de la mente sobre la realitat. Comencen a treure, aquesta senyora treu uns flyers, on diu fantàstiques coses com puede usar la ley de atracción para conseguir lo que quiera. O sigui, que aquests gurús, això és segle 1800 i pico, segle XIX. O sigui, imagineu-vos, i el gurú aquest del Sergio Sánchez, Sergio Fernández que acabem de veure, continua fent el mateix, no? Reparteix uns flyers amb la mateixa jerga. O sigui que molt evolucionats no estem. Vale? I doncs, hi ha aquest senyor que amb aquesta cara que sembla un vampir que es diu Wattles i fa un llibre fantàstic que es diu La ciencia de hacerse rico, que després l'ha copiat de pe a pa una senyora que, amb un llibre que es diu El secreto, que potser us sona més. Vale? I diu fantàstiques frases com la següent: si usted quiere ayudar a los pobres, demuéstrele que pueden hacerse rico, demuéstrelo haciéndose rico. Bestial. El 1859 és l'Apocalipsi, es publica el primer llibre que es diu Autoajuda. O seria més correcte, sí, Autoajuda, i el bàsic aquí li van dir Ayúdate. Vale? En què sobretot parla del self-made man, l'home fet a si mateix, i bueno, va ser un best-seller durant molts anys. Entrem en el segle XX, on es lia parda amb l'amic Sigmund
perquè publica La interpretació de los sueños, el psicoanàlisi, i ja sabem què ha passat des de llavors. Tot el tema sexual també. 1920 arriba el primer gurú de la Índia a Occident i comencen a arribar gurús a Occident, perquè la religió catòlica no ens agrada i comencem a mirar, comencen a arribar els mestres Zen, els mestres de la Índia, tot, i aquest, bueno, és un dels primers. Hi ha un documental a Netflix també sobre ell. I als anys 30 apareix el concepte el sueño americano, l'American Dream, amb aquest senyor que es diu James T. Adams, que publica l'Èpica d'Amèrica, James Traslow Adams, on explica que el sueño americano no es un solo un sueño de automóviles y salarios altos, sino un sueño de orden social en que cada hombre y cada mujer podrán alcanzar el estatus más alto del que son capaces de forma innata y ser reconocidos por otros por lo que son, independientemente de las circunstancias fortuitas de nacimiento o posición. Donald Trump, no? Podria estar firmat per Donald Trump. Llavors tenim aquí el que es deia abans, el Napoleon Hill, amb el Piense y hágase rico. Va vendre 90 milions de còpies, actualment encara a l'FNAC i diversos centres comercials el podeu trobar. I bueno, frases de l'estil de lo que la mente del hombre puede concebir y creer puede lograr. I a més va ser assessor personal de dos presidents dels Estats Units, del Wilson i el Roosevelt. El Dale Carnegie, és aquell que us deia de com ganar amigos, influenciar en les persones, 30 milions de còpies. ¿Vale? Llavors, bàsicament... M'he cansat d'estar així, espera. Diguem que fins a aquest moment la cosa anava bé, bé, havíem tingut el Lao Tse, el Buda, el Jesucrist, tal, grans filòsofs. Aquí els primers pares de la psicologia, aquí a continuació d'altres pares de psicologia com el Piaget, el Frankl, l'Erikson, però llavors, arribat als anys 60, tot peta perquè comencen a sortir psicòlegs més díscolos on fan un canvi de paradigma i giren al pobre Descartes i estableixen la frase «siento, luego existo». Llavors el paradigma canvia i comencem a sentir en vez de pensar, i això ho canvia tot. Va, aquí un gif d'aquests que m'encanten per explicar com tot peta. Llavors el Murphy i el Price inauguren el, no sé si us sona, l'Esalen Institute, que és la meca del desenvolupament personal, que actualment encara funciona, on em sembla que realitzen uns 5.000 tallers a l'any. Inventa el concepte de tallers i retiros. El Maharishi, aquell que us deia abans, que inventa el concepte d'espiritualitat pop amb Celebrities, Beatles, Beach Boys. El 70 arriba als Estats Units el gran Deepak, que ja el coneixeu. El 73 s'inicia la nova indústria d'autoajuda contemporània, on, a més aquest, la parella és un matrimoni que es deia Newman i Berkowitz, es converteixen en els analistes de les estrelles de Hollywood. Sempre que un famós fa alguna cosa, ara en diuen influencer, ho adoptem, no? És com una cosa que ens agrada. També el 73 el senyor Tim Galloway, entrenador de tennis, inventa una paraula per al desenvolupament personal bastant coneguda que es diu coaching, i el seu llibre El juego interior de tennis. El 73 també surt el curs de milagros, no sé si algú us hi sona, us sona això? És com una nova bíblia, bueno, doncs a Barcelona està ple de cursos, un curs de milagros, o sigui el Raimon Sansó també en fa. I aquí és com una broma, que és com coses del nou pensamiento i una espècie de Vedanta barrejat amb la Bíblia. Bueno, jo no com m'hi vaig posar i és horrorós, la veritat, no ho feu. El 81 arriba l'Osho als Estats Units, no sé si heu vist la sèrie de Netflix, Wild Wild Country, aquesta, tothom que la vegi, és bestial. És el primer guru rock and roll star. Ell era com Justin Bieber, però de guru. Mireu-lo allà al mig, amb tota la gent al voltant. És aquell tio d'allà, petitet, aquell. I la penya... Sí. Això és Antelope, això és als Estats Units. Diuen que el va matar la CIA, perquè la CIA deia que estava fent revolucionar la gent. No se sap encara.
Als 80 allò que us deia, tota la cosa dels executius, els yuppies, el money, Wall Street, apareix un llibre que ho peta, del Tom Peters, el de En busca de l'excel·lència, on te comença a plantejar que tu ja no ets un tu, sinó que tu ets una marca. Això que ara tothom diu, la marca personal, quina marca personal tens, no? I aquestes coses. I també invento una cosa que és salari emocional, que tu has de guanyar diners en funció de, bueno, del teu desenvolupament personal. També va ser un mejunge que no l'he entès mai, però bueno. El Tony Robbins, que us deia abans, el 83 fa el seu primer firewalking, aquesta gent que camina sobre les brases, això sí que us sona, no? Gent que fa això. El 88, el gran Paulo publica El alquimista. És un fenomen planetari, des de la Bíblia que no hi ha hagut un fenomen així. 65 milions de còpies, 63 idiomes, 150 països. Té 535 milions de fortuna personal i viu en un llac a Suïssa. Jo l'admiro, en el fons. A l'any 90, com ja sabeu, surt el Psicologia Positiva, el Seligman, la ciència, a partir d'ara, ojo amb la paraula ciència. I als anys 90 comença una època de mediocritat amb, bueno, amb Eckhart Tolle, Poder de la Hora, aquest amb el Padre Rico, Padre Pobre. Comença a sortir molts best-sellers, però la indústria està disparada. El de Padre Rico, Padre Pobre, novament és íntim amic de Trump. De fet, van treure un llibre junts. Com veieu, al Trump li agrada molt el desenvolupament personal, tot i que no sembla molt desenvolupat. El 2004, entrem als anys 2000, apareix un fenomen que és el fenomen audiovisual, que fins aleshores no havia estat, i comença a sortir documentals, pel·lícules i tal. No sé si heu vist aquest, el I tu què sabes. Està produït per una secta que es diu Ramta. És cert, això. Tinc una part al final que, hòstia, ja m'estic sense veu. Però bueno, està produït per una secta als Estats Units d'una senyora que es diu Zebra, com l'animal, Zebra Knight, que diu que està, li va aparèixer un esperit on li va explicar la veritat, i és la productora d'aquest documental, on ho expliquen tot a través novament de la gran física quàntica. I apareix la gran Rhonda Byrne el 2006 amb El secreto, del que ven 19 milions de còpies, 2 milions de DVDs, es trobeix a 40 idiomes i ara té a la butxaca 100 milions, però jo crec que deuen ser més. Que de fet és el que us deia, està copiat totalment del pensament positiu. És un copy-paste, però la tia ho va petar. Y diu frases fantásticas como la del amigo que parecía un vampiro, como para traer el dinero debes enfocarte en la riqueza. Bravo. Es fantástico. El 2011, la gran Oprah, que mereixeria una xerrada a part, inaugura el seu Soul, Super Soul Sunday, on invita a la, no sé què li passa a ella, que comença, bueno, es posa amb el creixement personal i comença a invitar a tota la trup, el Kiyosaki, el Deepak Chopra, a la Rhonda Byrne, evidentment. Aquesta que és la Marianne Williamson, que és la que el curs de milagros és la que la més famosa del tema del curs de milagros, i evidentment el gran Eckhart Tolle amb El poder de la hora, al que vaig dedicar aquest meme en el meu Instagram. Quan has dissolto l'ego, però estàs interessat en crear una marca personal sobre haver dissolto l'ego. I aquest vídeo és molt bo. We're going down to Kohl's, we shovel them in wheelbarrows, and then we lay them across about 12 or 15 feet long for people to walk on. I We're going this way. Oh my God! Drummers on! Here we go! Yes! Yes! Yes!
Mínim per fer un taller amb el Tony Robbins són uns 3.000 euros i si li vols donar la mà normalment val uns 6.000 euros, per si algú hi vol anar. Vale. Bàsicament, per resumir, i ja anem a dinar, la història del creixement personal comença amb Buda, continua amb Paulo Coelho i acaba amb Oprah Winfrey. Per tant, l'apocalipsi està a prop. I ja està. Moltes gràcies. Si algú vol fer alguna pregunta. Si és una matxacada tan gran. El Jordi, sé que és un parell de recomanacions. Dins de tota aquesta falla, quin gran podem extreure? Perquè a vegades sempre va bé, no? Si és alguna cosa o... No, no, aquells que us deia, per exemple, tot el que és Byung Chul Han, el Russ Harris és un psicòleg guai, quin altre us he posat? Un llibre fantàstic, us recomano, es diu Sonríe o muere. Aquest és bestial, és una sociòloga americana que va tenir un càncer de mama i explica com la positivitat, ella estava emprenyada i li deien que no, que tenia que sonreir i encima agradecer tenir càncer, però el llibre és molt amè, està superben escrit i explica moltes coses de les que he explicat jo avui, però millor. Sonríe o muere. Ella, Bárbara Ehrenreich. És un nom amb H, Ehrenreich. Amb H final. Però, i sobretot no llegir Paulo Coelho. Bueno, jo tinc una pregunta. Ah, endavant. Jo ara em fico una mica amb tu. Sí, sí, sí. Jo et considero una persona intel·ligent, no? Vull dir, eres algú que estaves estudiant, no sé el teu context en aquell moment, eh? Però 15 anys enganxat a això? Per saber més o per realment ara poder-ho criticar? Això ho explico en el llibre, La bruja terapèutica. No, està bé el llibre, eh? Està bé, està bé. La veritat em va quedar bé. Ja, jo en el llibre parlo d'un bucle addictiu. O sigui, és com una... Sí, comences a... Que això potser coneixeu algú que li passa, no? Comences amb un taller, fas ioga, no sé què, d'aquí et conviden dalt, llavors un dia, jo per ser un tio curiós i m'agrada provar, clar, això també, i obsessiu, que clar, això encara d'allò, és passar la tormenta perfecta. I jo no sé, és que era molt tonto, devia ser. O sigui, no, hi ha moltes coses que ara les miro i dic, mare de Déu, però... I què va fer que posessis les coses? El cansament, o sigui, un com dir, s'ha acabat, sí, sí. Sí, sí. No. Hi ha tot entrevistes de ràdio que em podeu buscar i ho explico amb l'Alberto, amb aquesta gent, però vull dir, si ho té curiositat. Però sí, sí, és com un... Hasta aquí. És com un, com amb un nòvio que dius, hasta aquí, aquell dia, doncs pues, aquell dia, igual. Sí, sí. Però, bueno. Sí, sí. Però bueno, també estan bé aquests cursos, eh? Es lliga molt, tens experiències molt, molt divertides, eh? Vull dir, també us ho recomano. Bueno. Pues ja està. Doncs moltes gràcies. Ara el senyor Xavi Buscà ens farà la clausura de l'acte.